Ha trigat molt, ha trigat potser massa, però finalment la presència del Cornellà a segona B serà un fet. Ahir, després de l'empat a 1 de l'anada, tot estava preparat per a la gran festa de l'ascens i els jugadors de Jordi Roger van acabar de posar-li un final feliç. I això, que com en tot bon conte, la trama es complicava de manera inesperada. Al minut 3, gol matiner de Chicho que capgirava l'eliminatòria a favor dels navarresos, però els verds es van proposar que ningú seria capaç d'eclipsar un ascens al qual estaven predestinats i només van necessitar un quart d'hora per tornar les coses al seu lloc amb 3 accions a pilota aturada. Al minut 11, Chemi igualava el marcador amb una falta i 4 minuts després Dani Martí batia el porter de Lizarra Contreras a la sortida d'un córner. Al minut 24 i novament, gràcies a un servei de cantonada, arribava el 3-1. En aquesta ocasió seria Òscar Muñoz qui enviava l'esfèric al fons de la xarxa. La represa va ser de pur tràmit, ja que Lizarra no va poder apropar-se a les immediacions de la porteria defensada per Xus, el porter juvenil que va substituir el lesionat Bermúdez. En tot cas, amb prou feines es va poder acabar el partit, ja que l'afició feia una bona estona que estava disposada a envair la gespa. Al final va arribar l'apoteosi i l'esclat d'alegria d'un club que trenca finalment un sostre històric que semblava irrompible.